Montagna di sci, no? Vaig de sci, aquí a l'Himalaya, vaig de sci, muntanya de sci. Maco, eh? Nepali plate. Amb 40 quilos a l'esquena, com s'ho fa? Maco de veure que fa por. Listo? Muntanyes així? O així? Com són les muntanyes a l'Himalaya? Muntanyes així. I les valls? Com són les muntanyes, Isaac? Estava a la platja, a 5.100. Jo em foto un bany, eh? Jo és el que necessito i me'l fotré ara, em sembla, eh? Sí? Namaste. Good afternoon, Andy. I'm taking some video. Oh my God. Authentic Alti House. Himalaya. Thank you.
¿Qué pasa, ves? Epa. La valla que esta es, no es así, ya es así. Es la valla, es así. ¿Por qué? ¿Por qué? Es glacial encara, que esta no es fluvial. Porque fa pocs milers d'anys encara hi havia glacians, glaceres i glaceres. Hi ha uns llacs i uns llocs. Amb l'enxufar. Peña.
vinc bé o no? Bueno, pujo, eh? Ja ho faig ja. Cuidado, que... Més curt, Pol, aquest pas. Vas bé. Pol? Eh? Uns caràmbanos, eh? Ojo la corda, Pol. Pol, no te'n baixis de la traça. Cuidado allá. De unas palabras, Abel. Caramba. Poco a poco, que aquí está más duro, eso ya. Pol. Clava bé, eh. Espera't, espera't aquí, que la vista aquí ha de ser espectacular. Vale, respira bé, eh? Que no perdessis l'equilibri, saps? A veure un moment. El mera pic veig. Home, mira el mugronet. Mira, mira, mira. Sí que és el mera, eh? Sí. On està, que no el veig ara. Allà. Ojo que aquí hi fa la rimalla, eh? La glacera que hem pujat. Yeah.
Papua. Ya. Oke. No baira bokro, no bhitra khokro, guliyo kasara. No baira bokro, no bhitra khokro, guliyo kasara. Anuman thoka uari herda, lage cha asara. Lage cha asara. Lage cha asara, Hanuman dhoka uwari herda, lage cha asara. Saja ko bela namairo mela maya le bolayo yei bela. No m'agrada gens anar per aquí. Buah, nen. Vine, vine, papa, vine. Vine, vine. Ojo, papa, eh? Ojo. Sirgina, hè? Ojo les crestes himalaienques, eh? A 5.800 metres. En papa, vine cap aquí on t'estic, que vull baixar per aquí. Dóna la mà. A mi m'agrada més que l'embaixen. Que no ens estressi, que li foto un ventallot que es queda l'elo. Corda vermella. Ja aneu?
Everest està aquí. I l'Slam Peak, què és això de res? Ni sembla una muntanya des d'aquí. Sí, sí. Jo continuo, papa, que si no m'estic fallant jo aquí. Vaig cap allà. No, no, no em diguis res, ja vaig bé. Asseguro us passo. Sí, sí, ja m'he agafat la línia de vida. No ho sé. La corda no està de res. Va. Està pillada d'algú d'aquí fins aquí, fins al sobte, vel, la corda? Està pillada d'algú aquí? Vale, vale. Thank you. Sí, sí, espera que passi, que es canviï. Sí, sí. L'ha passat ja? Ja està. L'ha passat ja, a veure? Sí. He vist com estava el moscató. Wait, wait, un moment. Here. Aquí caus i ciao. Baixa, baixa, papa, baixa, mira, baixa, baix. Vamos! Sí, sí, han posat més corda! No sé com va, no té mai ni... like this, no? Aixins. Ja, fine. Mamà? Tens la teva mà. Sí, però és que no hi ha el dibuixet aquí. Bueno, estàs cap a la panxa, no? Ja la panxa està cap a la panxa. Ara t'ho ensenyo. So now, Prusik.
ternera, que és a dir... L'anella. De l'anella. En aquest moment, de l'anella no, d'aquí, de la partera. De la de baix. De la de baix. Ah, la pernera. Sí. Okay. Good. Okay. Hold here. Yeah. So, how? Yeah. No, espera, espera. Come. Come. I don't know what. Come. I will just no. Show you. Okay. Be careful to hold. Okay, now you have to hold on. Prusik. Yeah. And go down with the Prusik. Yes. See, no? It's rubbing? Red? Yes. Be careful the rope, okay? It's not our life. Yeah. Okay. Bueno. Now I'm better. Oh. Mira que l'he fet de ràpels, però aquest... Déu de Déu, eh? Ok, Llendi? Ok. No hi ha ni un nus al final, saps, de la corda? No hi ha ni un nus al final de la corda. Si deixo anar el prusik em bloqueja? Vale. Sí. Vinc cap aquí ja. És que està molt liat tot. Bueno, mira, passo. Sí. M'he liat més que altra cosa ara, eh?
És que ja m'ho he muntat amb un nus al molt cabron. Buah.